Un any més, Valldoret celebra el seu Carnestoltes amb un concurs de disfresses, una xocolatada i un grup d'animació pels més grans i pels més petits. Tot i que la pluja ha amenaçat durant tot el matí, la festa no s'ha aturat. Els premis al concurs de disfresses han estat donats a tres categories diferents. En primer lloc, la dels adults. Els guanyadors han estat una comparsa de capellans i monges. En el segon lloc, la categoria juvenil, l'ha guanyat la Laura, una nena vestida de gòtica. I en tercer lloc, a la categoria infantil, ha guanyat el carter més petit de tot Valldoreig. Els premis a les tres categories han estat la d'un val de 200 euros per la compra de llibres en català a la llibreria Mitós de Sant Cugat. Let's go in! Els membres del jurat del concurs de disfresses d'enguany ha estat format per la presidenta de l'EMD de Valldoreig, Montserrat Turu, per Josep Puig, vicepresident, pel vocal de Medi Ambient, Josep Casadellà, i per la vocal de Cultura, Susana Herrada. A més, també han format part del jurat la Maria Rosa, actriu del grup de teatre Espiral de Valldoreig, l'Eduard Araujo, de Pentagrama, i la Montse Aragall, directora de l'Escola Bressol de Valldoreig. Avui mateix també s'ha fet l'entrega de premis del concurs de carrosses de la Cavalcada de Reis de Valldoreig d'enguany. Els guanyadors d'aquesta edició han estat en tercer lloc l'Església Protestant, que està premiada amb un val de 150 euros més un pernil. En segon lloc, els premiats està l'Associació de Veïns de Can Major, que han estat premiats amb 200 euros més un pernil. I en primer lloc, la guanyadora d'aquest any ha estat Ferros Lobessa, que han estat guardonats amb un pernil i 250 euros en metàl·lic. Dia 3 de febrer, a part de la celebració del Carnestoltes a Valldoreig, ha tingut inici el cicle de programació continuada del grup de teatre Espiral. Durant la inauguració s'ha pogut escoltar el parlament de la Trini Escrihuela, directora del grup de teatre, i un parlament de la nova vocal de cultura Susana Herrada, que ha servit com a presentació oficial a tots els valldoreixencs i valldoreixenques. Bé, doncs comencem amb aquest grup de Cornellà, que ens porta una obra policíaca que ens diuen que ens mantindran així amb un suspens tota l'estona, i continuarem el mes que ve amb un plat fort, eh? Ja sabeu que aquest any és l'any de Rodoreda. Doncs el mes que ve tindrem a la Txell Roda, que la veu veure com a directora, la veu veure dirigint Les Precioses Ridícules, que va ser un dels muntatges amb aquells vestits, un muntatge molt, molt maco en tots els sentits, i aquesta vegada ens dirigirà R de Rodoreda. És una adaptació dels textos de la Mercè Rodoreda, però bàsicament de la plaça del Diamant. Les gràcies a tots. Vull donar les gràcies a l'entitat perquè continua ajudant-nos i col·laborant perquè portem a terme temporada rere temporada aquesta tasca de fer teatre aquí a Valldoreig. I avui donem la benvinguda a la Susana Herrada, que ha ocupat el lloc del senyor Josep Casadellà, que tant i tant ens estimem perquè ens ha mimat molt, no? I ens ha escoltat i ha prestat atenció a les necessitats que teníem per anar fent aquesta tasca. Sé que la trajectòria del grup de teatre Espiral ha estat i està plena de voluntat, esforç, treball i entusiasme, i valoro molt la tasca feta per aquest grup totalment consolidat que ens ajuda a engrandir la vida cultural de Valldoreig. I com em va dir la Trina un dia, que m'he fet meva la frase, la cultura és el signe de l'identitat d'un poble. Doncs moltes gràcies i que estic aquí per tot el que necessiteu i molta sort amb aquesta nova temporada. Moltes gràcies. És que la meva dona no m'ha deixat. Ha marxat de casa, però ha marxat sola. Qui sap? Qui transmet a la prefectura de policia la seva declaració? Vostè està sense notícies de la seva dona, fugida des de fa 10 dies, i no respon a les deutes que pugui contraure en el seu nom
ja n'estan caçats sota el règim de comunitat de béns. I el vici d'alcohol... Disculpi, senyor comissari, vol vostè una copa? No, no, ho sembla, però no és a dir saber. Escolti'm, es burla de mi? No, aquesta dona no és la meva dona, li acabo de dir. Escolti, m'ho va prometre. Em va dir que no m'embolicaria. A mi em veig just a complert i, a més, són coses seves. Però no se'n vagi, mossèn, no em deixi sol. No conec aquesta dona. Estàs segur? Absolutament. No, senyora Corba? Que no! Feia dies que estava fora d'aquest xalet i ja el trobava a faltar. La muntanya... Ai, mira, estimat, la planta verda gran sembla que s'està secant. Però, senyora, jo... Calia regar-la. Jo no sé, però... Un moment, estimat, que m'acomiado del meu benefactor. Que Déu tingui en compte la bona acció que acaba de fer. No és res.